Bona tarda, o bon vespre, no he mirat encara si haig de dir bona tarda o bon vespre. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans, que és l'Acadèmia Nacional de les Ciències i les Humanitats. Benvinguts, senyor president de la Corporació. Benvinguts als altres membres de la mesa, benvinguts a tots vostès. Després els diré quatre coses en acabar, però no em puc estar de dir que donat que TV3 és la nostra, que Catalunya Ràdio és la nostra, entenc que la Corpo també és la nostra. I per això estem molt contents de que avui es pugui presentar a l'Institut el llibre d'estil de la Corporació i que ens explicaran ràpidament quina història té i quins forats ve a omplir i quines necessitats podrà resoldre. Sense més, senyor president de la Corporació, davant. Gràcies, president. Bé, en primer lloc, jo ho tinc més fàcil. Com diuen al meu país, bona vesprada, i per tant aquí ens entenem, especialment avui 9 d'octubre, que allà baix celebrem que l'any 1238 un rei del Principat, un rei català, Jaume I, va entrar a la ciutat de València. I des de llavors, els que ens sentim molt valencians, celebrem la Diada Nacional del País Valencià o de l'antic Regne de València, com també és una denominació que va ser el propi Jaume I qui la va posar en el seu moment. Però bé, en qualsevol cas, avui he vingut a parlar aquí del llibre d'estil. I el que voldria remarcar és que la presentació d'aquest llibre és, en la meva opinió, un acte de responsabilitat i compromís dels mitjans públics audiovisuals cap a la societat catalana. El juliol del 2011, el Consell de Govern de la Corporació aprovava el seu contingut. Jo vull recordar, en aquest sentit, la convicció de tots els que en aquell moment formaven part del Consell de Govern. Avui alguns d'ells ens acompanyen i els agraeixo la seva presència aquí, per tirar endavant un projecte que considerem capdalt per als mitjans públics catalans. Una vegada acabat, de seguida es va posar a l'abast de tothom a través del nostre web, i també amb la voluntat que la seva difusió fos ben àmplia. Les noves tecnologies permeten un accés més senzill i universal a tots els seus continguts i per això vàrem prioritzar d'inici aquesta forma de distribució. Si fins llavors l'ESADIR era un portal que ja consultàvem molts professionals per esvair els dubtes lingüístics del dia a dia, des d'aleshores el portal del llibre d'estil ha servit per resoldre molts altres dubtes sobre quin ha de ser el tractament més acurat. No obstant això, en paral·lel a la publicació en línia, sorgia la idea, que de seguida van convertir en necessitat, d'editar-ne una edició impresa, una versió impresa, que fes justícia a la importància d'un llibre d'aquestes característiques. Certament, hem de posar en relleu la magnitud del contingut aquí recollit. Quan parlem del llibre d'estil de la Corporació, ens referim a la condensació de l'essència de la nostra forma de fer durant aquests 30 anys. Podríem dir que ens despulla davant de la societat, ens ensenya tal com som, ens fa encara més transparents. És ben lògic si som conscients de la nostra missió com a servei públic, deutors, per tant, de la societat a la qual ens adrecem. El llibre d'estil és la compilació del pòsit acumulat per centenars de treballadors que durant 3 dècades han dibuixat una forma d'entendre el periodisme, una manera de modelar els continguts audiovisuals, un estil de mirar la realitat amb els nostres ulls i explicar-la amb la nostra veu a aquells que volen saber. Aquest llibre és d'autor, doncs, de tots, i vull subratllar-ho, de tots els professionals de TV3 i de Catalunya Ràdio. Ho és de tots ells, però vull fer especial menció a tots i cadascun dels membres de l'equip redactor d'aquest llibre d'estil, perquè seu va ser l'esforç de síntesi i consens perquè aquesta publicació avui fos una realitat. En són representants d'aquest equip redactor, en Lluís, en Lluís Caelles i Elisa Omedes, que seran els que faran la presentació, però també vull recordar a la Imma Amadeu, l'Eduard Boet, Teresa Maria Castanyer, en Ferran Clavell, Joan Carreras, Marc Gervàs, Susana Morcillo, Maria Pou, Oriol Camps, Josep Cornudella i Núria Torra.
I vull fer un esment especial per a la Núria, perquè per desgràcia ja no és com tots ja veiem amb nosaltres. Ella hi creia fermament i s'hi va dedicar des de l'inici del projecte fins que la salut li ho va permetre. No voldria tampoc deixar de remarcar l'assessorament del professor Alsius, el professor Salvador Alsius, i, com he dit, de tots els professionals dels nostres mitjans que han participat en el procés. Com a punt final en aquest capítol d'agraïments, no voldria deixar de remarcar el treball de dues professionals que, pertanyents al Consell de Govern, hi van participar molt activament. En concret, em refereixo a la consellera Núria Llorach, que avui ens acompanya, i molt especialment a la consellera i una gran professional del periodisme, voldria remarcar-ho, com ho és i com ho va ser l'Àngela Vinent, que avui no pot ser amb nosaltres i que m'ha demanat que excusés la seva presència. Tots ells van ser decisius per plasmar un estil, una manera de fer, una forma d'exercir la professió que ha estat àmpliament reconeguda per tot tipus d'actors, tant de casa nostra com internacionalment. Des de la professió són incomptables els premis i mencions rebuts. Des de la societat ha estat constant el seu suport a les iniciatives engegades pels mitjans públics. I, en conjunt, és de sobres coneguda la incidència social que posen de relleu totes les enquestes i mecanismes de control de consum audiovisual, tant des del punt de vista qualitatiu com des del quantitatiu. Per això era tan important que el coneixement que reuneix aquest llibre d'estil estigués editat en paper i en versió electrònica. Que quedi, que estigui fixat, que no vol dir, òbviament, que no sigui revisable o actualitzable quan convingui. I així ho hem fet en col·laboració amb l'entitat del Diari Oficial de Publicacions de la Generalitat, que es va prestar des del primer moment amb entusiasme per col·laborar en aquest projecte, i cosa que els agraeixo. Crec fermament que amb aquesta publicació serà més fàcil que el llibre d'estil de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals sigui un manual a les facultats de periodisme i de comunicació audiovisual, una referència pels companys de professió, aquells que ho desitgen, evidentment, i una eina més per a la normalització de la llengua i, en definitiva, d'aquest país nostre, especialment en aquesta etapa històrica en la que està. Que la Corporació Pública de Mitjans Audiovisuals disposi d'un llibre d'estil propi i publicat és una aportació científica cabdal, que al meu parer ha de contribuir a un major compromís professional i d'exigència ètica, tant internament com de forma externa. És ara la nostra missió fer que aquesta publicació sigui coneguda i, sobretot, reconeguda. Tant com ho han estat, des del primer dia, l'estil del periodisme audiovisual que s'ha fet des de TV3 i que s'ha fet des de Catalunya Ràdio. Per tant, moltes gràcies a tots els que han treballat en aquest llibre d'estil i, sobretot, moltes gràcies a tots els treballadors de TV3, de Catalunya Ràdio, de la Corporació, que amb el seu treball i amb la seva experiència l'han fet possible i l'hem condensat aquí dintre. Moltes gràcies, senyor Eduard. Tenen ara la paraula els representants dels autors, Elisa Homedes i Lluís Caelles. Endavant. Sí, ara. Bé, en primer lloc he de dir que el llibre d'estil deixa molt clar què s'ha de dir en aquesta hora. El senyor Joan Domènech Ros hauria de dir bona tarda, com ha dit, i el senyor Braulio Eduard ha de dir bona vesprada o bon vespre, pel seu origen. El llibre hi és, no m'estic tirant un farol ni m'estic marcant un tanto. Mireu-ho perquè hi és. Gràcies per fer la presentació d'aquest llibre, que és nostre dels mitjans de comunicació públics de la Generalitat, de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, i una mica nostre, i parlo en nom de l'equip redactor que durant molt temps vam estar treballant per dur-lo a terme. El llibre d'estil ve a ser una mica l'explicitació del nostre ADN. Ens diu qui som, ens diu on anem, ens diu quins camins hem d'agafar per anar on volem anar, amb aquest viatge inacabable que és la difusió de continguts, i ens diu també com ens hem de comportar durant aquest viatge. La millor manera de veure i de saber que és el llibre, que és molt ampli, baixa fins a detalls com el que acabem de comentar, és que l'agafeu, el fullegeu,
No és una novel·la de Ruiz Zafón, però vull pensar que quan un s'hi posa va saltant de capítol en capítol perquè hi ha reflexions molt interessants i que pretenen ser útils per abordar el dia a dia de la difusió de continguts. El llibre té moltes particularitats. Jo crec que les dues principals són, d'una banda, que aborda tots els continguts que es fan amb televisió, amb ràdio i amb mitjans digitals. La major part de llibres d'estil, els que nosaltres vam anar examinant i vam anar veient per fer el nostre, s'ocupen fonamentalment de la llengua, sigui la que sigui. I a vegades també hi afegeixen les pràctiques informatives, el que és informació. El llibre d'estil de la CCMA parla d'informació, parla de llengua, però parla també de tota mena de continguts. Parla de l'humor, parla dels magazins, parla de com ens relacionem amb la gent, amb els diferents continguts que fem. I això també és una novetat. Us explicaré molt breument quina ha estat la gestació del llibre i després voldria espigolar un parell o tres d'exemples, el primer, ja l'acabem de donar ara, de com aborda i com nosaltres pensem que hem dibuixat marcs més petits o més grans, si no per resoldre, per encarar alguns dels problemes que la volatilitat cada vegada més accentuada del dia a dia ens presenta als mitjans de comunicació. El llibre va ser un encàrrec del Consell de Govern de la Corporació, del Consell d'Administració de la Corporació en aquell dia, perquè TV3, Catalunya Ràdio i els interactius, els digitals que estaven naixent, tenien ja una trajectòria i no hi havia un document que unifiqués totes les pràctiques. Nosaltres, quan ens vam posar, el primer que he de dir és que ens vam trobar que la major part de coses que estan escrites al llibre ja les feien. Ja les feien. El que hem fet és recollir pràctiques que s'havien anat sedimentant durant els anys i que aquest sediment i aquesta reflexió que hi havia hagut les havia convertit en unes bones pràctiques. En alguns casos, fins i tot, hi havia documents, alguns grapats, alguns més formalment editats, que parlaven d'això. Però vam haver d'unificar-ho i d'afegir-hi coses noves també. Per l'impuls que hi van donar, penso que hem de reconèixer el paper que hi van tenir els membres del Consell en aquell moment i els directors dels mitjans que hi havia. A la ràdio era l'Oleguer Sarsanedes i a la televisió era la Mònica Terribas. Un esforç que les direccions que les han succeït han mantingut a l'hora d'anar aplicant el llibre i anar-lo mantenint viu, un fet molt important. Quin encàrrec van rebre? Un encàrrec tan senzill com complicat. Que el llibre sigui útil. 1. 2. No deixeu cap tema polèmic de banda. Mireu-los de cara i fem el que puguem. Alguns per resoldre'ls, alguns per, com deia, dibuixar-hi un marc, perquè són irresolubles, per definició. I després, no feu declaracions buides de contingut ni grans formulacions que es venen molt bé, però que a l'hora d'aplicar-les són fum. A qui ens ho van encomanar? Doncs, com deia molt bé el senyor Braulio Eduard, ens ho van encomanar a l'equip redactor. L'Imma, l'Eduard, la Teresa, el Ferran, el Joan, la Marga, la Susana, el Marià, l'Elisa i jo mateix. El senyor Eduard ja els ha nomenat. I la Núria Torra. Jo també vull fer una esmena a la Núria Torra, que ens ha abandonat aquest estiu. La Núria estimava la llengua, estimava el país i una mica de Núria viu amb els que vam compartir amb ella el projecte del llibre d'estil i viu també en el llibre d'estil que ara vosaltres teniu a les mans. El llibre s'estructura amb tres grans potes, que no només són potes temàtiques, després us ho explicaré. Tenen més raons de ser. Que sigui útil i que no hi hagi declaracions buides. Després veureu per què de les tres potes també. Aquestes tres potes són, primer, la guia editorial. Si fem un símil jurídic, la guia editorial és la Constitució, però no és una gàbia. Aquesta Constitució no és una gàbia. És una Constitució que és un marc d'ajuda i és un marc d'inspiració. Qualsevol comportament, qualsevol regulació que hi hagi a sota, si tenim dubtes, l'hem d'interpretar mirant a la Constitució, a la guia editorial. El manual d'ús és la segona pota. Seguint amb el símil jurídic, seria la llei. El manual d'ús conté ja maneres d'abordar la creació de continguts. Baixa el dia a dia. I baixa el dia a dia amb els tres mitjans, amb la ràdio, amb la televisió i els digitals. Això fa que part d'aquest manual d'ús sigui comú. Per exemple, no tindria sentit que el tractament de la intimitat sigui diferent a la ràdio que als interactius o que a la tele, però hi ha moltes pràctiques que són diferents per cada mitjà, per raons òbvies. Amb aquest manual d'ús, com us deia abans, no només parlem d'informació. Parlem de com abordem la informació dels magazins, de com fem l'humor, de com fem la programació per a infants, molt important,
i molt densa i molt ben tocada al llibre. Parlem de quins àmbits estan exclosos de la nostra antena, per exemple. El tarot, tan famós ara, o la pornografia, estan exclosos de la nostra antena perquè ho diu el llibre d'estil. La informació esportiva. Vam treballar molt la informació esportiva perquè vam intentar respondre a preguntes que ja ens havien arribat. Per què som del Barça o de l'Espanyol quan juguen els equips d'aquí? L'Imma Madeu va fer una molt bona feina agafant-se a la teoria de la implicació emocional del doctor Puyol que he vist per aquí. Això també està al llibre d'estil, reflexionat. Quan narrem com narrem els partits de futbol és per alguna raó. La independència, la veracitat, el pluralisme, la informació política, el tractament del debò, el terrorisme. Són els grans temes que afecten a la professió, és possible que el degà després hi faci referència, i han mirat de regular-los. El terrorisme, per exemple, no és un mot asèptic, és un mot tremendament connotat. Bashar al-Assad, quan parla de l'oposició, ara parla de terroristes. Podem nosaltres parlar de terroristes? No. Vam parlar amb gent de la BBC, vam estar molt en contacte amb la gent del llibre d'estil de la BBC. Una meravella, probablement el millor que hi ha sobre el planeta. I el tema del terrorisme, ells, que l'han viscut també, el tenen molt acotat i distingeixen entre terrorisme i acció terrorista. Són molt reacis a fer servir el terme terrorisme. Ho vam regular, no com ells, i vam introduir variants, però ho vam regular. Espanya ha estat espanyol, per exemple. Un dels debats eterns que hi ha hagut a la nostra tele, i a la nostra ràdio, i als nostres mitjans. El dia següent que el llibre d'estil es va publicar a la web, van sortir alguns mitjans dient la corporació catalana prohibeix als seus mitjans de comunicació fer servir el terme Espanya. Només ho dic per una raó. Per discutir si fèiem servir el terme Espanya o estat espanyol o on fèiem servir cada terme, jo una vegada en una conferència vaig atracar el Miquel Roca, ponent constitucional, al darrere de les bambalines i li vaig dir necessito 5 minuts per parlar d'una cosa. Van parlar amb moltíssima gent, van parlar amb advocats i la regulació que hi ha al llibre d'estil de la CCMA, sabeu a l'única expressió que posa limitacions? Doncs a l'expressió estat espanyol. És a l'única. No hi ha cap limitació per a Espanya. Ho dic perquè tenia ganes de dir-ho, perquè l'altra vegada que vam tirar el text a la web, vaja, no sé, ho vaig tornar a mirar per si ens havíem equivocat a l'hora d'imprimir-ho. Tercera pota. La llengua. L'Elisa Omedes us en parlarà ara, però és la nostra raó de ser. Per tant, de llengua en parlem també al manual d'ús, però hi ha la pota de l'ESADI, que són anys i anys d'acumulació de saviesa i de casuística que estan allà posats. I, a més, és un servei 24 hores, non-stop. L'ESADI, crec que hi ha el Jordi per allà al mig, no para mai d'anar incloent termes i anar refrescant la llengua. Seria un esborrany de l'Institut d'Estudis Catalans, que va més lent amb la seva incorporació, però l'ESADI va al davant a tota pastilla, que és com han d'anar els mitjans de comunicació. I en matèria de llengua, deixem-me posar damunt de la taula un risc que molts dels correctors de la casa em comenten. Alerten del risc de la pèrdua del nivell de català que difonem. I penso que tots l'hem de cuidar i l'hem de mimar, tots. Primer, nosaltres, els que escrivim, i després posem veu a les informacions i als continguts que arriben a casa de tothom. Els gestors que distribueixen recursos, ho hem de tenir en compte. La llengua és el nostre transport, com diu un cantant valencià, però és la nostra raó de ser. I també la gent que des de casa ens mira. Exigiu-nos que cuidem la llengua. Si no ens ho exigiu, potser ens podem adormir. Abans us he dit que l'estructura del llibre, aquesta mena de piràmide invertida per fer servir un símil periodístic, no només tenia la funció d'endreçar-lo, sinó que també tenia la funció aquella de ser útils i no fer declaracions buides de continguts. Us en posaré un parell d'exemples. No són dels clàssics d'intimitat, de veracitat. Mireu, a la guia editorial nosaltres diem que estem al servei de la ciutadania. Parlem d'audiència algunes vegades, però aquí parlem de ciutadania. I això és molt rellevant, que nosaltres parlem de ciutadania. Segurament no hi ha cap llibre d'estil, de fet, dels que hem vist nosaltres, que no tingui una formulació d'aquest tipus al seu frontispici, en aquest cas, a la guia editorial nostra, a la Constitució. Però és cert que a mesura que vas baixant es pot perdre, es pot diluir això. Ara us posaré un parell d'exemples
de la nostra vocació que vam mantenir durant tota la redacció del llibre, de que aquests grans principis baixessin fins a baix de tot. Mireu, quan vam regular, per exemple, les trucades que des dels nostres mitjans fem a l'audiència, a la gent. És més de ràdio que de televisió, però és un format molt, molt clàssic. És un format aquell que fa molta gràcia, que la gent se'n riu, que es tracta de trucar algú, a vegades fins i tot suplantant la identitat, o si no la suplantes, sense dir amb aquest algú que està sent difós per un mitjà de comunicació massiu, com la ràdio, com Catalunya Ràdio, per exemple, o TV3. Doncs molt bé, nosaltres vam considerar que el ciutadà té dret a saber què volem d'ell, qui som, de què estem parlant i de quina manera ho estem fent. I aquí sí que no vam mirar cap document previ, però vam consensuar tots que els nostres mitjans no podien entrar en aquesta pràctica. Per tant, trucades a l'audiència sense avisar-los de que estan sent difosos en directe estan prohibides, perquè considerem que ens relacionem amb el ciutadà amb uns codis que hem marcat al llibre d'estil. Perdem tot un àmbit de programació que, com dic, que és molt ric amb la ràdio i que s'ha fet durant molt temps per felicitar gent, aniversaris, però vam creure que havíem de renunciar a aquest tipus de continguts perquè el ciutadà mereix que ho fem. Igualment, un altre exemple. Quan un periodista o un reporter dels nostres parem algú pel carrer i li fa una pregunta, escolti, pel TV Notícies, què pensa vostè d'aquesta normativa europea ara que vol equiparar els cigarrets electrònics? Estem establint un contracte amb aquesta persona. És un contracte entre un ciutadà i un grup de comunicació seriós i responsable. I el contracte és, venim del TV Notícies, li fem una pregunta i li fem una pregunta sobre això. Podem agafar aquest tall de veu en el que el senyor diu una cosa una mica graciosa, o si ho traiem de concepte, de context, es converteix en una cosa una mica graciosa i passar-ho a un altre tipus de programa? Convertir-ho en un jingle d'un programa d'humor? Podem fer-ho? No. Nosaltres no. No podem fer-ho. Amb aquell senyor l'hem entrevistat pel TV Notícies. No podem agafar aquell bocinet i després convertir-lo en la riota d'un programa d'humor. Que ens disparem un tret al peu? Jo considero que no. El que fem és marcar qui som, i el llibre d'estiu també ho marca. Hi ha centenars de situacions, centenars i centenars que hem mirat de resoldre. Moltes són irresolubles, i més que resoldre-les hem dibuixat un marc. Però penso que aquests marcs que hem dibuixat parteixen de la idea de ciutadania de la que us he parlat. Això és el llibre d'estil. Qui som, què fem, per què ho fem i al servei de qui estem. Ara l'Elisa us parlarà de llengua, que és el nostre i gran estimat capital, i quan sortiu, o si teniu ocasió, agafeu el llibre, fullegeu-lo, escruteu-lo, perquè de fet és un compromís amb vosaltres, és un compromís amb el país. I compromís vol dir que nosaltres ens obliguem a ser d'una determinada manera. I si ens desviem, la ciutadania, amb el llibre d'estil a la mà, ens heu d'exigir que siguem com nosaltres diem el llibre que hem de ser. Gràcies. Bé, doncs ja ho ha dit el Lluís, que a mi m'ha tocat parlar de la llengua, cosa que fer-ho en aquest lloc m'aclapara bastant, francament. En fi, sobretot perquè no sóc una experta, perquè jo no sóc filòloga, jo sóc periodista. Això sí, sempre he pensat que els periodistes, a més de tenir bones fonts, de saber distingir una notícia i saber-la construir, tenim l'obligació de conèixer la llengua i de conèixer-la bé. Per què? Doncs perquè és una de les nostres eines de treball, una de les més importants, i sobretot perquè si no coneixem bé la llengua amb la qual estem treballant, doncs segurament no sabrem transmetre la informació a la nostra audiència amb la traça i la correcció que són necessaris en uns mitjans com els nostres. Potser ara algú, segurament algú lingüista, pot dibuixar un somriure irònic, perquè ja sé que no sempre són prou curosos, que se'ns escapen els anàlisis, els intervals, en fi, que de vegades fem errors garrafals en els nostres textos, en les nostres improvisacions, però s'ha de dir, no és fàcil la nostra feina, sinó, mireu, proveu d'improvisar una crònica o proveu de resumir tota una notícia en 15 segons, que és el que dura un titular de radiofònic, o senzillament amb una frase, que són els rètols de la tele. No? Veureu que la cosa és complicada, no és tan fàcil. No us dic res quan de cop comença a sortir algun nom estrany enmig de les notícies. Mireu, segurament ens ha d'alegrar molt el desgel de les relacions entre els Estats Units i l'Iran, però als periodistes això ens ha afegit un mal de cap.
I és que com li hem de dir al president iranià? Com l'hem d'escriure? L'hem vist escriure Rouhani, amb vaca intercalada, però això és correcte? Com l'hem de pronunciar, a més? Això és un mal de caps que ens surten cada dia, cada dia, cada dia, amb noms que se'ns apareixen. Li hem de dir Rouhani, Rouhani, Rouhani. Doncs bé, per sort tenim a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals tenim el portal lingüístic, és a dir, que s'ha convertit en tot un referent, ja ho deia el Lluís, i en una eina que ens fa indispensable, avui tant a lingüistes com a periodistes. És un referent que sobretot té molt de prestigi fora de la corporació, en mitjans acadèmics. Les adients resolen aquest tipus de dubtes de totes les maneres possibles. Tenim la transcripció en BAFI, amb l'alfabet fonètic internacional. I si els que no els dominem, com per exemple els periodistes, doncs s'han inventat una mena de transcripció d'antena que amb el nostre alfabet ens diuen com s'ha de pronunciar. Si encara no en tenim prou, perquè a vegades els periodistes som una mica totxos amb això, encara hi ha un arxiu sonor que ens pronuncia correctament, amb una dicció impecable, com s'ha de dir. Si algú té curiositat, amb aquest senyor se li ha de dir Hassan Rouhani, així amb la caspirada i amb l'accent a l'última síl·laba. L'és a dir, doncs, ha passat a formar part del llibre d'estil, no en el format del llibre que presentem avui, sinó en el web, però tot i que és una eina excel·lent, és una eina indispensable, doncs no era insuficient, vull dir, per cobrir totes les necessitats dels professionals de la comunicació en matèria de llengua. Per això vam decidir que en el llibre d'estil hi havia d'haver tot un apartat dedicat a la llengua, perquè el que necessitàvem era com una mena de catecisme que ens establís les pautes i que ens ajudés en la nostra feina cada dia. La llengua, no descobreixo res i molt menys aquí, és viva, complexa, és rica, és un element viu i és font d'eternes discussions. Si no, segurament els filòlegs això en saben molt. No us podeu arribar a imaginar els debats que vam tenir mentre elaborem el llibre d'estil per una paraula concreta, que ara no diré per no repetir totes aquestes polèmiques que hi va haver, però que va ser llarga i dura, o fins i tot per una humil coma, per una coma posada en un lloc, posada en un altre, si hi havia de ser o no hi havia de ser. No us amagaré que no va ser gaire fàcil posar-nos d'acord tots plegats. De vegades tots teníem punts de vista molt diferents, no només entre lingüistes i periodistes, sinó a vegades entre el mateix gremi. Però una de les coses que havíem acordat, que és un dels valors, jo crec, del llibre d'estil, és que tot s'havia d'aprovar per unanimitat. Tots els paràgrafs, tots els capítols, tots, l'havíem d'aprovar tota la persona que estàvem fent en aquell moment el llibre d'estil per unanimitat. Crec que només en un cas ho vam haver de fer per majoria, però ens en vam sortir. Jo crec que al final de totes aquestes discussions que vam tenir va néixer un efecte i el llibre es va beneficiar tant de les discussions com de l'efecte que va sorgir. Ara ja sabem, per exemple, quina llengua hem de fer servir si entrevistem algú que no és catalanoparlant. La feina va ser nostra en aquest capítol per explicar d'una manera entenedora cada una de les possibilitats. Que si no parla català però l'entén, que si resulta que tampoc l'entén, que si ens contesta en una llengua estrangera i no tenim intèrpret, que si l'entrevista és en directe o és en diferit. Doncs penseu que vam acabar consultant una analista informàtica perquè ens ajudés a estructurar tot aquest capítol, o sigui que déu-n'hi-do. Però en fi, ara ja està, ja sabem com hem de fer. El llibre d'estil també ens diu en quins contextos, en quines situacions comunicatives, que diuen els lingüistes, podem dir emprenyar, podem dir alot, granera, gromer, bon vespre, i en quines altres és preferible dir indignar, noi, escombra o medusa. Tot això ho estableix el llibre d'estil. També ens dona claus per redactar adequadament en un mitjà audiovisual o en un de digital. Ens fa propostes per ajudar-nos a la lectura dels textos, que és tan important tant a la ràdio com a la televisió. Ens aconsella com tractar les xifres, ens diu com les hem d'escriure per llegir-les correctament i que no ens equivoquem. També ens diu quins temps verbals hem de fer servir, si hem de parlar als nostres convidats de tu o de vostè, en quines situacions, en quines persones de tu o de vostè, com hem de fer per preservar la presumpció d'innocència, en fi, quines estratègies podem fer servir per escriure de manera original. Tot això ho trobeu en l'apartat de llengua del llibre d'estil. I també estableix que la competència lingüística dels professionals, la nostra, per tant, la responsabilitat que tenen, que tenim, en l'ús correcte de la llengua, és un dels nostres principis editorials. Fixeu-vos, editorials. I això em penso que és inèdit en els nostres llibres d'estil, en els llibres d'estil en general. En definitiva, doncs, el llibre d'estil intenta posar les bases perquè els nostres mitjans s'excel·leixin en l'ús de la llengua i també se signifiquin com a garants de les normes ètiques i deontològiques de la professió periodística. Si ho aconseguim o no, això ja depèn de nosaltres, depèn dels professionals i també depèn dels directius que facin complir el llibre d'estil. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, Elsa Omedes i Lluís Caelles. Té ara la paraula el director general de l'entitat autònoma del Diari Oficial i de Publicacions de la Generalitat, el senyor Jaume Domingo. Endavant. Moltes gràcies. Bé, president de l'Institut d'Estudis Catalans, president de la Corporació de Mitjans Audiovisuals, degà del Col·legi de Periodistes, autors i autora del llibre, autoritats, senyores, senyors, bàsicament es poden preguntar què hi fa aquí el Diari Oficial. Nosaltres publiquem cada dia un diari que sí que és molt important, ho és pel govern, que és aquell que recull el que fa o les lleis, les coses que aprova el govern. Perquè ens quedi clar, té els seus orígens, ben bé que encara que no sigui ben bé el mateix, l'any 1411, per tant ara farà uns 600 anys en els dietaris de la Generalitat. Per tant, quedi clar que en aquest aspecte també venim de lluny, perquè a vegades hi ha algú que això no s'ho acaba de creure. Però bé, la segona funció que tenim important és la coordinació editorial de totes les publicacions que fa la Generalitat. I aquest avui és el motiu pel qual estem aquí. Un dels objectius que ens hem marcat en aquest àmbit bàsicament és promoure la col·laboració d'organismes, departaments, coedicions amb aquestos i amb les empreses privades, perquè d'això ens surt, d'aquesta sinergia ens surten segurament llibres com el que avui presentem i coordinacions i complicitats com la que avui presentem. Quan la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió ens va demanar el diari, en aquest cas amb l'anterior director, que avui no hi ha pogut ser, i per tant excuso la seva presència, el senyor Jordi Miró, evidentment vam dir que sí de seguida, pel que representa TV3, pel que representa Catalunya Ràdio, per la seva feina i la vital importància que ha fet pel país en aquests 30 anys i pel que representa la Corporació. Per tant, com ens podíem negar a fer aquesta col·laboració? També perquè era un llibre complex, entenguin que, com ben han explicat els dos autors, la complexitat del llibre és tremenda, és una feinada, i per tant, això ells hi han sabut posar la feina més important, nosaltres hi volen la més discreta, que és fer el coneixement de l'edició, la compaginació, la impressió, impressió que, per cert, s'ha fet, perquè també així ho marca la Corporació Catalana, de manera sostenible, amb arbres gestionats amb criteris de sostenibilitat, aquí tens de sostenibilitat, i per tant vagi per endavant que també el llibre intenta ser un model en aquest aspecte de respecte també al medi ambient. Com veuen, és una bona entesa. L'únic que podem esperar d'un llibre d'aquesta mena és que es faci servir molt, que hi hagi molta gent que l'utilitzi, que se'l miri, que el remeni. Evidentment TV3, Catalunya Ràdio i la Corporació lideren aquest àmbit del país, però a mi no se m'escapa, perquè vinc del món local, que hi ha també moltes petites televisions a tot Catalunya, televisions locals, ràdios municipals o ràdios locals, que em sembla que d'aquí poden tindre un bon referent. Al cap i la fi, com bé deien els autors, aquest llibre d'estil és un estil de manera de fer les coses. I això és el que ens fa grans com a país, tindre un estil diferent, tindre un estil pensat, un estil sòlid, i això segurament que ens depara un bon futur. Per tant, moltes gràcies per la feina, encantats d'haver-hi col·laborat, i sobretot que es faci molt bé de fer servir. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Josep Maria Martí, que és degà del Col·legi de Periodistes de Catalunya i ell conegut d'aquesta casa. Endavant. Gràcies, senyor president. Bona nit a totes i a tots. Permeteu-me que, com a degà del col·legi, com a periodista, com a persona que porta molts anys en aquest ofici i com a persona que pot explicar algunes coses que m'agradaria explicar, ho faci. En primer lloc, per situar els presents en la perspectiva que els llibres d'estil no són una novetat d'ara, els llibres d'estil neixen a finals del XIX i a principi del XX, bàsicament a la premsa escrita, evidentment que ells no els coneixien a la ràdio ni a la televisió, quan precisament la premsa començava a convertir-se en un fenomen de masses. Els llibres d'estil en aquells moments se centraven en el tema del llenguatge periodístic i també en l'utilització dels recursos tipogràfics en les diferents publicacions que tenien aquest llibre. Una cosa que he de remarcar fonamentalment és que aquests llibres neixeren per la iniciativa dels periodistes, no pas de les empreses, no pas dels editors, dels propis periodistes, que intentaren posar, com es diu, negre sobre el blanc, el que serien les bones pràctiques. Amb els anys, els llibres d'estil van ampliar les seves funcions i van ampliar aquest tema de tractament de la informació. I en el moment en què les grans agències
periodísticas internacionales los adoptaron para vendre carta de naturaleza como unos instrumentos que posaven en evidencia la cualidad de los mitjans y de las organizaciones que en tenían un, que en poseían un, que en habían creado un específico. Como a todos, los primeros libros de estilo que existen en el mundo audiovisual son básicamente de radio y de televisión, a América, los Estados Unidos, en radios privadas, no pas públicas, pero a Europa, qui pren la davantera, como en muchas otras cosas, en el tema audiovisual y en el tema de arreglar una mica les seves pràctiques, de reflexionar sobre les pràctiques professionals, de posar en valor la funció, la missió del saber públic, que és la BBC. I precisament un dels llibres que ells han escampat arreu i que permeten la traducció lliure, bé, la controlen però permeten la traducció lliure, es diu Els valors de la BBC. I per tant és alguna cosa, una contribució que ells fan a la societat respecte a posar en evidència, a ser transparents sobre allò que com a mitjans de comunicació públic pretenen fer i que justifica el fet que siguin finançats pels ciutadans i per les ciutadanes de Catalunya. I voldria dir una cosa que crec que és important recordar-la aquí, i és que abans de la corporació, en els mitjans, a Catalunya també hi havia vida audiovisual. Ho dic perquè hi ha uns precursors que van fer una feina impressionant en matèria, no solament de les pràctiques deontològiques en un entorn dominat per una ràdio i una televisió franquistes, sinó sobretot en el tema de la llengua, que va ser fonamental. I fa molts anys, amb una empresa privada, el primer periodista que va voler fer un tipus de cosa tan complicada com era la transmissió de futbol, que era una emissió absolutament castellanitzada o anglòfila, perquè tenia les dues coses, tenia barbarismes i tenia anglicisme, va ser el Joaquim Maria Pujol, que va agafar un filòleg que el va ajudar a fer aquesta feina. Jo, aleshores, que treballava en una ràdio a Reus, que dirigia el que després va ser la persona que va fundar Catalunya Ràdio, en Jordi Costa, que em va dir: si el Puyol fa el futbol a Barcelona, nosaltres hauríem de fer el hockey de Montpatins, que era l'esport de Reus, i ho segueix sent, en català. I jo li vaig dir al meu director, li vaig dir: Jordi, si la persona que fa el hockey, que ara el fa en castellà, el fa en català, sortirà el Pompeu Fabra de la tomba i ens perseguirà caps de gorra fins al mar. Per tant, fem alguna cosa, busquem algú que ens ajudi, com va fer el Puyol, el mateix. I d'aquests precedents hi ha molts altres. Estaven construint un llenguatge dels mitjans de comunicació que no existia, perquè el temps que es va poder fer en Ràdio Català abans de la Guerra Civil va ser molt poc, però a més els nostres predecessors ens van deixar poca cosa. I per tant el gran problema que teníem era que ens havíem d'inventar coses. A Reus concretament hi havia dues persones, una que va ser president de la Societat Catalana de Toponímia i l'altra que va ser, que és membre corresponent de la Filològica, membre que és el Joaquim Mallafré, el traductor de Joix, amics, com recordo, que van muntar el que em podíem anomenar la primera UAL, la Unitat d'Assessorament Lingüístic, peripatètica, perquè em trobàvem pel carrer i l'amic em deia: Martí, ull amb els barbarismes. I de tant en tant m'enviava un paperet a la ràdio amb tots els barbarismes, que no us podeu imaginar que eren molts, que alguns els conserven. Bé, amb aquests precedents s'ha fet aquí una feina. I recordo també, per exemple, que dèiem: vigileu amb qui consulteu, perquè segons qui consulteu us faran unes recomanacions que la gent no entendrà. Parlareu d'una manera que serà impossible que la gent no s'entengui. Deien: consulteu el Vallverdú, que el Vallverdú és obert i és modern i fa canvis. I doncs bé, doncs què diu el Vallverdú? Jo, que era de Reus i molt petit, m'arribava per d'allò, doncs diu això, ho ha escrit tal cosa, ho han fet tal altra. Bé, aquesta feina, la feina periodística i la feina de normalització lingüística que evidentment els mitjans de la corporació han fet, és per tant, es deu també a aquestes persones que d'una manera, jo no era aquest fill, jo era de Reus i poqueta cosa, però aquestes persones que en el seu moment van fer aquesta primera feina en un desert
en tots els aspectes. I jo crec que el dia que es presenta un llibre d'estil que és homologable, i us ho dic sincerament que he fet alguna cosa al respecte, a qualsevol llibre d'estil de les millors ràdios i televisions públiques europees, un dia com avui és bo recordar que no vam néixer ahir, que hi ha molta gent que han esmerçat amb la seva feina, el seu treball, el que es pugui arribar aquí, jo crec que se'ls ha de retre homenatge. Els llibres d'estil homologables que es veuen per tot arreu són com aquest, tenen un caràcter multifuncional. Reflecteixen allò que em podien dir les bones pràctiques professionals, alguna cosa que al col·legi defensem i que, en fi, en altres territoris és més complicat, que són la deontologia en l'ofici, el que no val tot, en què s'han de respectar unes normes, en què els periodistes ens hem d'atendre aquestes normes, i també la guia editorial. Jo fa alguns mesos vaig discutir una vegada amb una companya de la corporació, que aprecio particularment, que li deia, escolta'm, és que hem de fer les coses també, la d'allò té una línia editorial, què me'n dius de la línia editorial? Sí, sí, la corporació té una línia editorial, té uns... Bueno, aquí això queda molt clar que la té, però si hi havia algun dubte queda molt clar, està molt ben explicat, és molt didàctic i per tant els seus autors han fet aquí una gran feina. Els llibres d'estil també tenen el valor de ser una declaració de principis sobre la manera d'entendre la funció social de la comunicació i el servei públic. En aquesta onada liberal que ens envaeix per tot arreu, els serveis públics són més importants que mai. I és bo que el servei públic no s'autojustifiqui per se, sinó que es justifiqui en tota una sèrie de coses que pot oferir, que no pot oferir tothom, i que són les que marquen la diferència. I és bo que això quedi escrit i que sigui un full de ruta i de compromís de tots aquells professionals i directius que treballen als mitjans de comunicació públics. Per tant, compromís amb la societat en general i de manera particular, i això ja ha estat dit aquí, amb els oïdors, amb els televidents, amb els internautes, que consumeixen els productes de comunicació elaborats pel mitjà. I, òbviament, posar en evidència, com fa la BBC, sense cap mena de problema, els valors que es defensen. Queda escrit. No és susceptible a interpretació. Està aquí, està escrit. I això és bo. Això és positiu. I aquest llibre específic, i acabo del que volia parlar, és, per a mi, és a dir, reflecteix una cosa que probablement a molts de vostès se'ls pugui escapar, però és que en alguna manera hem participat en coses com aquestes, molt menors, i que hem estudiat algunes d'aquestes coses. Aquí hi ha un enorme treball, enorme, d'unes dimensions gegantines, de les persones que han format part del comitè de redacció. Això no és fàcil, gens fàcil, el que han fet, perquè han fet una edició molt acurada i sobretot molt funcional, i per tant cal felicitar-los, perquè aquest serà, és ja, un manual de referència. És exhaustiu. I això no us penseu que sigui fàcil. Perquè la tendència natural quan se fa una cosa aquesta és dir, volíem fer això, mira, saps què? Només farem dues parts, la resta ja les farem. No, no, ells les han fet totes, han tardat més o menys, jo no sé què han tardat, però s'ha aconseguit. Jo penso que és positiu que compleixi aquesta doble funció de guia editorial i manual d'ús. En molts casos, moltes d'aquests manuals que us explicava, o llibres d'estil americans, anaven molt al tema productiu. És a dir, la guia de referència per periodistes que entraven en un mitjà, els donaven el llibre, no? I deien, mira, això és el que fa aquesta network, això és el que fa aquesta agència de notícies. Aquí hi ha moltes més coses. Aquest llibre reflecteix això que us deia abans, com aquest treball de normalització de la llengua ha anat cristal·litzant en un moment en què la llengua, la pràctica lingüística, té respostes als problemes que es trobaven els periodistes fa molts anys, que s'han anat trobant. Ara hi ha respostes. Ara tenim respostes clares. Estan aquí. I, per tant, aquestes respostes no solament serveixen pels companys i companyes de la corporació, serveixen per tots aquells que facin ràdio o televisió en català. I aquest és un valor enorme, aquest equilibri. I, per tant, jo penso que no s'ha de tancar únicament a ser el llibre de la corporació. Ha de ser un llibre de referència. Ha de ser un llibre de referència, de la mateixa manera que a la BBC no li importa
que el seu manual tombi per aquests mons de Déu, es tradueixi diferents llengües, la gent l'adopti, aquest manual no ha de tenir cap dubte de que pot ser adoptat per altres mitjans de comunicació. En molts dels seus aspectes, probablement alguns editorials poden ser que no, en funció de, però hi ha molts aspectes aquí que actuen com elements de referència per altres mitjans de comunicació, públics i privats, perquè el treball que s'ha destil·lat aquí és un treball acurat que compleix totes aquelles normes d'allò que són els manuals de referència, és a dir, que siguin, que tinguin un valor format a base d'un treball acurat, reflexiu, amb contrastat, etc. Jo crec que això és el que realment han aconseguit els autors. Per tant, els aquí presents i els que no us localitzo, com a periodista, com a persona que fa 40 anys té algunes barrabassades perquè no tenia cap altre referent que la pràctica diària, el que li anaven dient les persones que en sabien. Quan es diu el país progressa quan és capaç de, amb el temps, els mitjans públics construir un manual d'aquesta dimensió que afecta tants aspectes, entre els quals existeix un que és el que dona raó d'existència al col·legi que jo presideixo de periodistes, que és el respecte a la deontologia, a les bones pràctiques. La nostra és una feina artesanal i és artesanal malgrat que estem envoltats de tot tipus d'artefactes tecnològics, però l'essència és el treball ben fet, la reflexió, el respecte a la veritat, el contrast, el respecte als altres, a les minories, etc. Tot això forma part de la deontologia de l'ofici. Tot això, per sort, es conté en aquest llibre d'estil. I, per tant, és i serà una norma pels companys i companyes de la corporació, per tots aquells que creguin que el periodisme, malgrat la crisi, continua sent més necessari que mai. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, haig de dir que he tingut una certa sorpresa al veure que això és un llibre d'estil, que efectivament és un llibre d'estil, però que els llibres d'estil que jo com a escriptor i traductor tant en tant estic acostumat a utilitzar són més aviat com manuals d'estil literari o periodístic, però hi manca, amb tots els que conec, que no deuen ser molt menys els que s'han esmentat aquí, i manca aquesta part deontològica que per mi dona un valor realment important amb aquest llibre d'estil, de manera que es podia haver dit tranquil·lament manual de bones pràctiques periodístiques o dels mitjans, etc. Dos comentaris que em penso que val la pena de dir com a professional del medi ambient, com a científic. La meva opinió dels periodistes és esbiaixada, diguem-ho, per no dir més coses, no? Però m'ha complegut especialment veure que el recomanen amb el punt 1.2.3.13 sobre ciència el següent: difonem el progrés del coneixement científic, tecnològic i humanístic o social amb un llenguatge precís i comprensible i amb fidelitat a les fonts originals, evitem el sensacionalisme i no equiparem especulacions amb fets. I després diu una cosa que m'hi referiria també al final, diu: basem la divulgació científica en veus expertes i autoritzades i no difonem continguts crítics basats en les paraciències i l'ocultisme i les pràctiques esotèriques, com s'ha esmentat també. Bé, doncs, xapó, si és així, perfecte, estic completament d'acord i m'agradaria que aquesta fos la pauta, que normalment això ve a ser una mica l'excepció dels mitjans, no em refereixo ara als mitjans de la corporació, però tant escrits com d'altra mena. Aquest estiu, sense anar més lluny, s'explicava que s'havien descobert no sé quantes espècies noves en els fons de les Illes Medes, espècies que jo mateix i companys meus havíem descrit fa molts anys, o bé em penso que és a propòsit
de no sé quina desgràcia, quina guerra, que passaven per TV3 també unes fotografies preses d'un satèl·lit que voltava a 35.000 quilòmetres, és a dir, gairebé més enllà de la Lluna. No, no pot ser això. Però, en fi, són detallets. Ja que s'ha fet la referència a temes de llengua, que també ni podríem donar, em sembla que val la pena dir això. I ja que parlo de llengua, la llengua que es parla i la que ens fan parlar és diferent, però sobretot, jo crec que això els professionals ho saben, a l'escola s'aprèn la llengua, al pati de l'escola es malmet la llengua, al carrer molt més i a casa de vegades també. I gairebé, a part de l'escola, només queda la ràdio o la televisió, de manera que la responsabilitat és enorme, més del que tots plegats ens creiem. Allò que ha dit no sé qui, no sé quin locutor, no sé quin presentador, no sé quin artista o el que sigui, encara que sigui un disbarat, com que ho ha dit aquella persona i ho he vist a la tele, allò va a missa. Per tant, em sembla molt bé que se sigui especialment curós, malgrat que és difícil. No? I per acabar, voldria dir que aquesta referència que he fet en llegir, que es buscaran veus expertes, això és una cosa que jo he dit més d'un cop, i no només jo, s'ha dit des de l'Institut, directors de TV3, de Catalunya Ràdio i d'altres mitjans. L'Institut té membres de les seves seccions i socis de les seves filials experts en gairebé tot. Per exemple, en terratrèmols, per exemple, en meduses, per exemple, en economia, etc. I rarament, per exemple, en alimentació, i rarament se'ns consulta en tant que membres de l'Institut. Normalment es va a la universitat, es va al centre de recerca i si coincideix que aquella persona també és membre de l'Institut, molt bé, però es va a buscar, que naturalment també n'hi ha d'experts i molts més que no pas a l'Institut, però el prec que he fet més d'una vegada i que torno a fer ara, a més tinc aquí el president de la corporació, no oblideu l'Institut, que tenim experts en molts camps i podem opinar de manera fefaent i de manera, jo diria, insisteixo, experta sobre aquests i altres temes. Per acabar, no vull allargar-me més, felicitats, no serà el llibre de capçalera, perquè fa molt temps que no faig servir llibres de capçalera, però serà, si es pot accedir pel web, igual que el diccionari de l'Institut, ara que no em sent ningú, no el consulto perquè és gros, però en canvi no el consulto en paper, però sí que el consulto a l'ordinador i faré exactament el mateix, perquè fullejant ara així per sobre he vist coses molt interessants. Enhorabona i que tingui molt d'èxit, tal com es pronosticava i es demanava des de la taula. Gràcies.